Buen día. Si cada año vamos a acabar de sacar una exposición que va a finalizar el día 7, en la que hacemos un homenaje a 20 años del grupo de teatro de tercera edad, Joaquín Hernández. Hoy, los parés del mercado son testigos de una nueva exposición. Poner en marcha una exposición que estará desde hoy fins al día 3 de marzo, que se denomina Fútbol. Consta de 78 fotografías. Todo esto es posible gracias a la recopilación de Montgrain y las aportaciones de veïns del poble, que ha sigut capaç el nostre convidat d'exposició, Pau Herrero, de recopilar. Amb la sutilesa que li caracteritza, posa ante els nostres ulls una exposició que per molts es posarà a flor de pell records i sentiments de moments del passat. Amb aquesta exposició volem fer homenatge a tots aquells homes, dones i xiquets als quals es agrada el món del futbol. Una afició que els nostres veïns venen cultivant des de fa més de 100 anys i que tants bons moments ens ha de portar en la nostra joventut. Jo recordo que quan els carrers estaven sense asfaltar, no fa tant res d'això, dos pedres enmig del carrer i estiquets tots a córrer davant i darrere de la pilota. Tots intentàvem pues, emular els assos del balompeu i antes era d'aquesta manera, en camps de pedra, avui en meravelloses i molt bones instal·lacions des que el poble també disposa de camps de futbol de gespa artificial, de pavellons on se pot practicar el futbito, però tot això ha fet que haguem crescut tots i haguem tingut tots una joventut forta i sana. Qui no recorda, per posar un exemple, triomfos obtinguts des de fa poc temps, com pot ser el del Tenerife, el del València o el del Barcelona, tots els equips de primera divisió que van tindre, ja dic, per el nivell de club de futbol. Alguns d'aquests pobles encara tenen l'espineta clavada i recorden aquests triomfos. Aquí podran veure imatges de tot tipus d'equipos, d'antius, moderns, infantils, de joves, de majors, així com també de fotografies de grans jugadors que van aquí de novel·la, camí d'altres equips com poden ser Pellín i Pina. També podrem veure la inauguració del camp de la Magdalena, d'equips com la Unió Frontera, el Sagrado Corazón, camps de futbol com el de Espades Reparadors, inclús podem veure com la Santa va acollir el camp de futbol de la Magdalena. En definitiva, una exposició en la que nosaltres volem manifestar el reconeixement a totes les persones que van tindre afició o tenen afició per al deport i al mateix temps ja agrair a vostès la seva assistència. Moltes gràcies. De lo que ha dit José Manuel no me queda ver de res. Però també és que hem volgut fer un homenatge des de l'ego a lo que és el futbol en Novelda i en ell que se condensa tot lo que és el deport, el contacte amb la ciutat. Més de 100 anys ja acaba de dir que complix aquesta afició. I és de veres, imagineu una quantitat d'equipos de futbol que han hagut i és que molt poqueta cosa se pot fer un deport, una pilota. I dos pedres, com diu ell, per cada porteria. Claro que se pot fer, i entonces els xicons, escolta, jugaven de meravella les escoles. El golf i el tenis, això eren unes coses que veiem en els periòdics, perquè de televisió no n'havia entonces també, però el futbol sí, i això ha fet ja possibilitat de que en Novelda queden moltíssims equips. Per exemple, Angelitos Negros. I se'n recorda Angelitos Negros, però aquells que tenen més de 70 anys, doncs era un dels equips que hi havia, el Frutera, com ha parlat ell, el Frutera que va arribar a jugar en Barcelona.
y que hagan poco rememorar incluso esta hazaña de aquí, si Perneja no fallara el penalti que va a tindre allí precisamente que va a hacer que perguerme en aquel caso. Vull dir que han tingut moltes coses desde luego en això, de novel·la, totes les coses que han tingut el Barcelona, com digo, i demés. Pero sobre todo es la cantidad de gente, desde el punto de vista de chiquets infantil hasta mayor. Han segut mil de persones que han jugat al futbol. Aquest esport ha fet que es mantinguera àcid, que es mantinguera funcionant i que damunt d'això practicar un esport que d'altra manera potser no tenen pogut fer. El futbol, que s'ha donat il·lusió, que és la gran ventatge que té. En aquesta exposició hem tingut que demanar-li pues la col·laboració a moltíssims verderos des de l'Ego d'Esquadra molt agraïbles, com per exemple Antonio Ayala, Hernán Cortés, Jesús Navarro, Joaquín Palomares, Rafael Martínez, Miguel Escolano, Pedrito Pérez Valera, y Pedrito, aunque ya está jubilado desde luego, pero que según siempre Pedrito, estaba él y Antonio, es un germán que también jugaba. Pedro Salvador, el de la Armería, que va a portar, ni más ni menos que al Real Madrid, a jugar en Novelde. Y el que nos falta para ganar y también conocer la Copa. Bueno, Pepe Zaragoza, Puerto, Paquito Romero, Magda Fuertes y el germán Montoya. O sea, la cantidad de gente que ha colaborado a hacer esta exposición es la que tenía que agradecer y que tenía un récord desde luego de algunos de la nuestra juventud y es mayor que pueden recordar en las años que han fet el novembre. Así que sense més li paso la palabra al señor alcalde y muchas gracias a vosaltres per vindre aquí a participar. Gracias. ¿Vale? Muy buen día, muchísimas gracias, Pau. Doblemente, ¿no? Primera, por la exposición magnífica que has fet, ese recordatorio histórico de lo que significa y de lo que ha significado el fútbol para Novelda, y sobre todo por el trabajo, ¿no?, de recopilación de cronología y gráfico que se ha fet en esta exposición. Pero yo recomendaría que viniera la gente a Borgo, porque murmurem, y digo murmurem porque yo también aparezco por ahí y veremos en qué han cambiado, ¿no?, en qué ha cambiado el fútbol, pero sobre todo recomendaría a la gente jove, a la gente más jove. Avui al fútbol base de Novelda, lo que ha significado el fútbol desde fa molts anys y lo que avui significa el fútbol y cómo han cambiado las instalaciones y cómo han cambiado las condiciones para jugar al fútbol. Pero sobre todo familias completas, como por ejemplo yo estoy aquí a Miguel Ángel Romero, que tengo aquí delante de mí, que está presente en esta exposición y que toda la familia prácticamente ha jugado a fútbol, a Espines, a Serrano, en fin, muchísima gente que han aportado una parte de la historia del deporte local y que en esta exposición tenemos una magnífica ocasión de poder ver qué ha significado y qué representa el deporte para el Novelda. Y además arribem en dos bons moments para esta exposición. La primera porque, como sabeu, fa molt poc temps, el día 6 de enero, Día de Reis, el Camp de la Magdalena, pues han fet una inversió importantíssima, ¿no?, i han aconseguit que el Camp de la Magdalena tinga un césped artificial d'última generació que ens permetix, no només que el Novelda juga a futbol, sinó que molts equipos i molta gent jove puga participar perquè se pot estirar l'horari. I a més perquè el Novelda està en aquest moment, el Novelda juga a futbol precisament en magnífiques condicions, perquè està fent una final de temporada extraordinària i podria ser que donara la sorpresa i a lo millor hasta tornem a rememorar qüestions, com ho deia explicar José Manuel i Pau, de que el Novelda pot estar en una categoria que tots anem buscant. I bueno, i al Noveldense, a la Frontera, al Sagrado Corazón, a coses que han passat pel Pedregal, els que han segut, els que han estat, els que estaran i a la gent que s'incorporarà, pues aprofitar este espai públic del mercat municipal, que és un gran puesto perquè vinga, perquè visite i perquè vega el que ha significat i el que representa el futbol per a este poble, perquè jo crec que és molt important. Moltíssimes gràcies a tots els que han participat, els que heu col·laborat, el que m'heu deixat les fotografies, i que vingueu i que disfruteu de l'exposició. Moltes gràcies i que passeu un molt bon dia.